És la imatge que es repeteix any darrere any. Molta paciència és el que s'ha de tenir per circular per la carretera de Formentor. Autocars amb turistes, cotxes de lloguer i bicicletes han de compartir un espai que a les hores punta queda completament col·lapsat. Bon vespre. Els problemes de trànsit han arribat fins al punt que l'Ajuntament de Pollença ja ha demanat avançar un mes les restriccions d'accés a Formentor. I un altre entorn en el qual hi han tornat les friccions, coincidint amb la temporada alta, és l'aeroport d'Eivissa. Els taxistes denuncien que l'aeròdrom d'Escodolà està ple de taxis pirata. Per evitar la competència deslleial, demanen a Aena que contracti seguretat privada i que s'aprofitin les càmeres de vigilància que hi ha dins la terminal. Les llicències de taxi de Palma ja poden operar les 24 hores del dia. També es reforçarà el servei en 136 llicències de temporada. El nombre de xòfers, però, encara és insuficient per a tota la demanda. Calvià també ha incorporat 25 llicències de reforç. El presumpte autor del doble crim de Manacor continua a l'hospital en espera que la seva salut mental li permeti declarar davant del jutge. Així és la investigació, però continua amb les autòpsies de les dues víctimes mortals. Maria José García. Sí, avui comencen les autòpsies. Són clau per determinar la causa real de la mort de les víctimes d'aquest doble homicidi. Avui ha començat aquí la primera fase, un tac dels cadàvers trobats a la finca de Manacor. I cada dia ens veiem obligats a utilitzar més contrasenyes per evitar els atacs informàtics. Però són segures les que emprem? Ui, pues jo no la tenc per tot igual, però tinc un bloquet en totes les contrasenyes de per tot. Intento sempre utilitzar la misma, perquè així no me lío, no... ¿sabes? I me queda más grabado. Tens de tot, si he de tenir una diferent per cada cosa que té, entenc de tot. Creix la demanda de serveis bàsics per part de famílies treballadores que no arriben a final de mes. 20 famílies s'incorporen cada setmana als sol·licitants d'ajuda de la Fundació Montición Solidària. La majoria són immigrants. La institució proporciona aliments, roba, llibres i atenció mèdica per a més de 6.000 persones. Torrelló, només tenia una idea dins el cap quan feia una foto. Farà gràcia o què en pensaran quan la vegin? Els treballs de Joan Llompart Colla, periodista gràfic de Diari de Mallorca, són els protagonistes de Torrelló davant la càmera. El documental, produït per IMETRES i que avui ha estat preestrenat, posa en valor una mirada imprescindible per comprendre l'evolució de Mallorca durant el darrer mig segle.